Volem ensenyar-vos aquest guix. És una peça modelada per Eusebi Arnau, un dels grans escultors del modernisme, que va ser modelada el 1905 per als treballs de la Casa Lleó Morera. Hem fet aquesta peça per reivindicar un dels oficis més antics portats a terme per les dones i fonamental per reduir la mortalitat infantil. Com a ofici va desapareixent a l'iniciar-se la revolució industrial i incorporar-se la dona al mercat de treball. Volem reivindicar aquestes tasques que han estat sempre majoritàriament en mans de dones, tant per una qüestió cultural com biològica, com és el cas de les dides.